Avui començaré una nova pàgina. No sé on vaig deixar l'esquema d'aquesta pàgina, així que serà una mica de coco. M'ho inventaré una mica. Però bueno, de vegades m'ha quedat millor com ho invento que quan segueixo els esbossos. Així que... potser alguns us pregunteu per què torno a streamejar en català. El fet és que en anglès no estava còmode i vaig dir, mira, faré en l'idioma que me sento còmode i ja està. I a més, com que tampoc no me segueix gaire gent i la majoria dels que em segueixen són de Catalunya, doncs, bueno, així si algú es connecta mai, doncs, entendrà. A veure, deixa'm un moment que vaig a mirar què passava a l'última pàgina. Avui suposo que parlaré de gènere també i aquestes coses, perquè vaig parlar en anglès però no en català. I sé que és un tema d'interès de molta gent, del que jo puc parlar sabent-ne bé, o sigui que això és el que faré. A veure, l'última pàgina... Ah, vale, sí, ja me'n recordo. Ja me'n recordo. Vale, començarem això. Faré que una mica l'esbocillo guarro. I quan ho tingui més o menys fet, llavors ja començaré a xerrar més i tal. És que si no, no m'aclaro. Crec que quedarà millor que li doni de l'altre costat. Perquè com en la pàgina anterior estava de l'altre costat. Tu. Aquests esbossos són divertits també de veure, perquè sempre me queden una mica d'arpots, perquè com que són així ràpids. Això serà un zebú.
Si per casualitat hi ha algú per al xat i me vol deixar alguna pregunta o alguna cosa sobre gènere o el col·lectiu LGTB i tal i qual, aprofiteu ara per deixar les preguntes, perquè després ja començaré a parlar més a sac. I us aniré responent una mica. Tiquití, tiquití, tiquití. Vaig a dir per l'Instagram que estic en directe. Normalment no em fa ningú cas, però per intentar-ho tampoc hi perdo res. A veure. Twitch. I això... A veure... Bueno, mentrestant... Vaig fent... Potser també és que l'hora és una mica dolenta, l'hora dels directes. En realitat ho faig més per després tenir algú a penjar a YouTube, no? Dius, doncs per això gravat sense directe. Dius, vale. Però és que si no, me fa molta mandra i ja no ho faig. A veure... Això. Cago en l'Instagram. Vinga, a veure. Instagram. Coño, ara per què no funciona això? Done! Ah, no em deixa. Cachis. Done!
De veritat, Ara no em deixa. Però res, m'hauré de posar en text. Si ja no em miren... Ai. En fi. Això, ara que m'hi fixo, no hauria de ser així. Si algú pot saludar pel xat, A veure... Oh, oh... Aquí. Em pregunto si serà massa petita aquesta vinyeta. Vale. Doncs és així com molt alta. Hola.
Què tal, L? Jo he buidat el local. Que m'han dit que estava buidant un local. L'L ja s'ha connectat ara. Sap una mica de greu que el Belzebú aparegui i desaparegui, però és que és una mica la seva forma de funcionar. És long. A veure el gesto. Així, encolomant-li el criu la Zacel. Estic fent de moment un esbós perquè no trobo l'esbós que vaig fer. Bueno, com a esbós, i ja l'entenc. Tiqui-tiqui-ti. I... crec que tornaré a refer tot el... no sé, mai m'acaba d'agradar. Jo suposo que això li deu passar a tothom que està en el món de l'art. Mai m'acaba d'agradar com me queden els resums dels capítols, en plan... Ho canviaria 40 vegades, saps? No sé si està ben... No sé mai si està ben ordenada la informació.
He fet aquí una vinyeta sense voler. On està la brossa? Ah, aquí. Eliminar. Movie. I aquí... Podria fer com un primer plano del criu. O una mica com se'ls reparteix els dos. Bueno, no sé on faré així. He de pensar una mica com funciona el cos d'un nen petit. Jo crec que aniré com així. I aquí. Xupu, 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 xupu. Potser la podria fer una mica més vertical, aquesta vinyeta, perquè em cabés més la següent. Això una mica més petit. I aquí... surt volant per la finestra. Ai. Adiu, quan passa això? Bueno, potser aquí m'he passat. No sé fins a quin punt obren les ales la mosca. Les mosques. Vaig a googlejar. Google. Mosca. No em surt cap volant. A mi que em surtin mosquetes clàssiques ho trobo molt bé perquè les trobo fins i tot mones. Però quan busques mosques i te surten altres tipus de mosques que són com més creepies, o mosquits d'aquests que xupen sang o que posen el cap a dins de la pell, ho trobo molt fastigós, tia. A veure, mosca volant. Conyo.
Ah, bueno, sí que les obren bastant. Doncs ja està. Que són una mica més rodonetes les ales de mosca. Bueno, de fet, el seu seria potser que ja estigués volant, perquè així sembla que es vagi a tirar per la finestra més aviat. Ni. No en seria més així. Em fa molta gràcia fer de Belzebú així fent de mosca. Tucu. A tota castanya. Vale.
Vale. Vaig posar una mica de text per aclarir-me. Faré 4 ratllots, no faré text bé, perquè així m'aclareixo jo. Li vaig fotent cops al micro. Aquí. Vale. Vinga, anem a dibuixar en sèrio. I anem a parlar de gènere, que us he promès que parlaria del tema. Em pregunto si hi ha algú aquí. Primera intervenció en el chat. Més viewers... Ah, va, spam. Ok. Em pregunto si estarà aquí el Lele. Bueno. A veure, el gènere, sí. Aquest gran conegut desconegut. Molta gent es pensa que el gènere vol dir si sóc un noi, sóc un tio heterosexual
que només es pot vestir de 4 maneres determinades i que no té gustos propis. O que si ets una noia vol dir que per pebrots t'ha d'agradar portar vestits i fer coses considerades molt femenines. Quan en realitat, si ens mirem a nosaltres mateixos, tant ser un home com ser una dona vol dir coses molt diferents. I en realitat tampoc vol dir la gran cosa. Vull dir, al final és tot una mica el que nosaltres... el significat que nosaltres li donem a partir de les nostres experiències, els nostres... el nostre subconscient també és el principal font d'aquest concepte, no?, del gènere. Jo dic la meva opinió, gènere és una cosa molt personal, cadascú té una opinió diferent sobre el que és el que d'esto. Jo no diré que el gènere és A o B, perquè el gènere realment no és res en concret. És un concepte abstracte. Cadascú té la seva opinió. I cadascú s'identifica com s'identifica, significant coses molt diferents per cadascú. Llavors, jo no us puc donar una resposta de què és el gènere, però sí que us puc parlar d'altres coses, com per exemple... Bueno, jo crec que el gènere també és una cosa que ens afecta molt a nivell de la identitat, no? És una cosa que defineix una mica... No defineix la nostra identitat, no és això, però és part d'ella, no? És com... I no és tant el que fas, sinó com la gent reacciona al que tu fas. Està més relacionat amb això, potser. I alhora com has après a comunicar-te tu, a expressar les coses, però també té molt a veure amb la imatge personal, pot tenir a veure també amb el sexe, pot tenir a veure també amb altres coses que potser a mi a nivell personal no m'afecten tant. Molta gent espera que quan li dius jo sóc un tio trans siguis doncs la típica imatge, no? És que la gent confon molt els transvestits amb la gent trans i realment no té res a veure, o sigui, una cosa és que tu t'agradi portar la roba d'un gènere o fins i tot que t'agradi actuar com que ets cert gènere perquè estàs interpretant un personatge o perquè creus que és una part de tu que la vols alliberar així, que ja... Això ja és més, potser, el que s'entén avui dia com crossdressing. La paraula transvestits ha mort bastant, realment, perquè... A veure, avui en dia sí que es fa servir bastant, però en plan... Normalment es fa servir en un context més graciós, no? En plan, és un... La paraula transvestit va néixer molt com un insult. Llavors, a què es referia aquesta paraula? Es referia a qualsevol home que es vestís de forma femenina. O, més ben dit, que la societat ha establert com a vestir-se de forma femenina, perquè a mi no em sembla que que la roba tingui gènere. Però això ja és un altre tema. El cas és que, clar, s'ha associat molt a això, no? Si jo sóc un home m'he de vestir de tal manera, per tant, si no em vesteixo d'aquesta manera és que sóc un afeminat, i com que vivim en una societat masclista on sempre s'ha vist com algo molt insultant i molt prohibit el vestir-se com una dona, no? És com, oh, Dios mío, que porta faldilla, uau, s'acaba el món. No sé, com si t'hagués de caure a la titola o alguna per fer-ho, saps? I aquesta mà hauria de ser més llarguiruda. Ah, no, aquesta és la mà de l'Amèlia, és veritat. Això és la mà de l'Amèlia. Llavors no hauria de tenir urpa. Per on anava?
Doncs això, que la roba no té gènere. I... transvestits, sí. Transvestits s'ha fet servir sempre per homes que es vesteixen de forma socialment vista com femenina, ok? Llavors, pot haver un home que sigui trans i transvestit? Sí. Suposo que a mi molta gent me consideraria transvestit i me la pela molt ser-ho o que la gent pensi que ho soc o... Vale, això aniria més així. Llavors, per què molta gent no utilitza el terme transvestit? Jo a nivell personal no l'utilitzo gaire perquè he vist molt el tema del crossdressing associat al transvestisme. Clar, a veure, al final és la mateixa paraula però en anglès, no? Però sí que he vist que crossdressing se fa servir molt per una persona que s'inventa un personatge del gènere que no és. O sigui, per exemple, si és un home, doncs s'inventa un personatge que és una dona, no? I és una mica com un joc més de roleplay. Interpreta un personatge, saps? Llavors, clar, jo no ho faig això, jo sóc el Miquel i sóc el Miquel vagi amb vestit, amb faldilla, amb vestit, amb pantalons o vagi com vagi, saps? Vull dir, no és que crei un personatge femení, vull dir, ja he sigut un personatge femení tota la vida. Bueno, tota no, la meitat de la meva vida i no... De fet, la major part. La major part de la meva vida, 20 anys dels meus 30, 20 i pico. Així que no és això, en el meu cas, no? I bueno, al final és com tots els roleplays, no? És una forma d'interpretar, de conèixer un mateix, de passar-s'ho bé, etc. Però també he vist molta gent que fa servir el terme transvestit, sobretot gent més jove i tal, doncs com el que us deia, no? Sent homes que es vesteixen amb roba que s'ha associat a la feminitat. I si entenem transvestit en aquest concepte, doncs sí que ho soc. Què passa? Que molta gent es pensa que... O sigui, interpreta que la gent trans és gent que es vesteix o que actua d'una determinada manera perquè vol ser un home, perquè vol ser una dona. O sigui, no deixa de ser una mica el concepte, no?, de agafo els rols de gènere i me'ls poso a sobre. No és això. No és això, perquè sí que hi ha algunes persones trans, òbviament, vull dir, hi ha de tot, suposo que la majoria seran així. Jo és que, clar, jo coneixo els del meu rotllo. Llavors coneixo també els més alternatius i més anats de l'olla. Però sí que n'he conegut que són més tradicionals, no? Homes trans que són heterosexuals i que doncs jugaven a futbol i merdes d'aquestes, sí, n'he conegut, òbviament. Al final la majoria de tios són així, llavors és de suposar que la majoria de tios trans també seran així. Però no té per què ser així. O sigui, jo m'he trobat moltíssimes ocasions de tios trans que trenquen els rols de gènere i de ties trans que trenquen els rols de gènere. O sigui, jo la majoria de gent trans que he conegut... Clar, heu de pensar que més aviat és com si tu agafes un nen o una nena i els cries donant-los una mica els rols de gènere oposats, no? O sigui, tu fots a una nena al món i la veuen tota la vida com un nen, llavors la tracten com a tal. I llavors doncs, hi ha coses que potser altres nenes no normalitzen que aquest nen, que aquesta nena, no?, normalitza. Llavors, clar, quan surten de l'armari doncs és normal que les ties trans algunes vegades tinguin característiques més masculines i que els tios trans doncs, de vegades tinguin característiques més femenines. Però també hi ha gent que és molt... O sigui, sobretot amb dones trans sí que he trobat molt femenines, molt... Clar, a veure, al final els tios els reprimeixen més a l'hora de vestir-se i d'expressar-se. I clar, si tu tens una tia al davant que et penses que és un tio,
doncs l'eduques així. Bueno, tu potser no, jo tampoc ho faria, però la societat és com és, m'enteneu? Vull dir, és el que passa al final, que a les ties trans se'ls educa d'una forma molt masculina i tristament també els rols de gènere masculins són molt repressius en el sentit estètic, en el sentit de tenir gustos propis, de que no et pot agradar un color que sigui que sigui massa cridaner perquè llavors és que ets maricón, no te pot agradar el rosa, no te poden agradar les Barbies, no te pot agradar la roba, no te pot agradar, jo que sé, coses potser més cookies o més associades amb la infància, no te poden agradar no pots tenir certs gustos sexuals, no pots fer res. Si ets un tio no pots fer res en aquesta societat. Llavors, però alhora has de tenir com aquesta imatge, no?, de superpoder, de que ets un tio dur, de que ho tens tot controlat, de que... Bueno, és una mica és una arma de doble fil, crec jo, no? No pots ser tu mateix, però el premi de no ser tu mateix és que destrosses el resto. Perquè juguen una mica això, no? El tio així com mega poderós, o... És que ja no és només el tio mega poderós. És que estem una mica... Els tios se'ls educa una mica com... Mira, veus aquest món que hi ha aquí? És tot teu. Però clar, amb condicions. Els rols de gènere femenins també són terrorífics. En plan de... Has de ser sempre perfecta, has de ser sempre submissa, has d'estar sempre rient, has de... Bueno, pots plorar, però... Sí, bueno, en quant a expressar els sentiments i roba i tot això, tenen molta més llibertat. Però després també és com que les volen obligar a sometre's, les volen obligar a ser sempre pretties i super... Jo què sé, saps? Hi ha una mica més la imatge aquesta de que a les dones se'ls pot fer el que els hi surti del tato, als tios. Llavors, s'ha de vigilar una mica amb aquests rols de gènere, en portar-los als extrems, perquè és molt inside. De fet, la majoria de la gent no ho fa. Gràcies a Déu, senyor. O sigui, tu veus a persones que penses, bueno, és molt masculina, és molt femenina, però no... Poques vegades arriben a aquests extrems, per sort. Llavors, per què estic dient tot això? Perquè jo, com a tio, doncs m'agrada molt portar robeta rosa, coses boniques, puntilles, furuluros, que els hi dic jo, o sigui, farbalans, no? M'agrada el color rosa, el blau, claret, i no claret, el blau m'agrada de totes les maneres, és el meu color preferit. El que passa és que per vestir m'agrada més el rosa perquè és més com toma patada de gènere. Llavors... toma patada els rols de gènere, més que gènere. Llavors... Molta gent diu del tema de tenir gustos personals i tot això, l'expressió de gènere, no? Molta gent diu, sí, doncs tinc una expressió de gènere, o sigui, jo sóc un tio, el meu gènere és masculí, però la meva expressió de gènere és femenina o tal, no? És el que podria dir jo. Jo sóc un tio, no? El meu gènere és masculí, però la meva expressió de gènere doncs, és més tirant a femenina. El que passa és que també té molt a veure amb les maneres de cadascú, no? I amb això jo ja sóc bastant poti-poti. En plan, sóc bastant barreja. Jo crec que sóc més aviat basto, no? Que se sol associar més a l'home, però també puc ser molt... Ai, que se sol associar més a la dona, no? El tema així com més tímid, més... Tot el que sigui ocupar espai està més associat a home i el que sigui estar calladet i arraconadet s'associa més a dona. Problemes de masclisme, no sé on els veieu. En fi, i per què estava dient... sí, això, estava dient això. El tema del gènere, llavors, és molt més complicat del que sembla, no? Perquè hem de pensar que abans que un gènere amb potes, ningú és un gènere amb potes, tots són persones.
Llavors, per molt que la balança se decanti molt cap a un costat o cap a un altre, o que a algú li pugui semblar que una persona és molt femenina o molt masculina o tal, doncs no té per què ser el que tu t'esperes que sigui, no? Per exemple, la meva infermera, pobra, la tinc una mica marejada, en plan de no entenc res, perquè, clar, ella és el que em punxa la testosterona, però veu que jo tinc els meus gustos en plan que porto sempre roba així, que porto faldilles i que porto roba, porto vestits monos i coses així. Llavors em diu, a veure, però és que jo no entenc que tu estiguis fent aquest canvi, però no te vulguis vestir com un home. Eh, o sigui, per què no faci el pas i t'ho treus de sobre? I no sé, no em va dir ben bé això. Va dir, per què no, per què ara que ets lliure, no?, de vestir-te com vulguis, no te poses la roba. O sigui, ho va dir una mica com si a mi m'alliberés més, no?, el fet de portar roba masculina, i no. El cas és que no, jo estic transicionant per, per ser jo mateix, no per ser un tio de còpia i pega. A veure si m'explico. Encara que, com estàvem dient, la majoria de tios tinguin els gustos, tinguin gustos, no?, per roba com més discreta, més fosca, més tal, no sempre és així, i en el meu cas, doncs no és així. A més, hi ha un munt de tios cis que tampoc els agrada aquest tipus de roba. El que passa és que si tu no ets LGTB és molt més difícil de... Bueno, si tu ets LGTB ja és difícil perquè directament no t'aprenen en sèrio si et vesteixes així, això ja us ho dic ara. Però si tu ets... Si a més ets hetero, llavors a la mínima que facis alguna cosa ja seràs gay per la societat. És com, ui, te pintes les ungles, gay. Ui, te vesteixes de rosa, gay. Ui, jo què sé, t'escoltes la Lady Gaga, gay. Saps? O sigui, és com que faci el que faci un home, l'etiquetaran de gay. Llavors, clar, jo entenc que els heterosexuals en aquest sentit doncs, vulguin lligar i els hi faci més por de fer segons quines coses. Però al final també és una mica que s'ho munten tot entre els tios. És molt raro, perquè són com els tios els que s'insulten entre ells de maricón. Alguna tia hi ha, Però en general jo he vist que són més els tios els que, maricón, no sé què. Però després jo, com a tio trans, dic que tinc els gustos que tinc i els tios és com que els hi suda més, en plan de, però a les dones és com, per què? No ho entenc. Però per què? Però tal. Que en aquest sentit jo diria, bueno, té lògica perquè, clar, els tios són tios i saben que poden tenir aquests gustos, no? O sigui, però després són ells mateixos els que estan tot el dia, ui, que si maricón, que si no sé què. I és com difícil d'entendre. Clar, que potser, no ho sé, potser jo estic barrejant perfils de tio, no?, una mica, perquè potser jo me relaciono amb gent més progre, no?, però no, perquè sí que ho he vist fins i tot en tios que van més de progres que, maricón, saps? Llavors és com, a veure, no us entenc. Suposo que és que doncs, simplement els hi importa menys, no sé. És com que el maricón ho diuen sense saber una mica les conseqüències, no? I quan els hi dius és com no em mereixis, però després a tu te respecten encara que te vegin com maricón, saps? No, és que no ho sé, és que me confonen. Què opineu vosaltres? Deixeu-ho als comentaris, porfa, quan vegeu el vídeo. Llavors... doncs això. Jo crec que molts ho fan també per por a no lligar, o no ho sé, és que no ho sé ben bé. Por a perdre els privilegis n'hi ha segur. O sigui, perquè, clar, és més difícil que la gent te respecti o viure d'una forma còmoda, no? Perquè al final també, per exemple, per buscar treball, la imatge influeix.
per fer segons quines coses la imatge influeix. O sigui, estem en un món una mica superficial, no? I que jutja molt aquestes coses. I al final jo crec que és una tonteria, perquè jo crec que la gent pensa en plan de... Bueno, hem de llogar un cambrer, aquí lloguem, i llavors veuen a una persona, jo què sé, igual una persona trans com jo, no? I diuen, ui, aquest no que té cara de tia, i això queda molt estrany. I hi haurà gent fatxa que vindrà a prendre el cafè i s'anirà si veu això. I després, en realitat, a la gent jo crec que li suda bastant qui li serveixi el cafè com tal, per tal de que els hi serveixin. Vull dir, a més vale que hi ha molts fatxes, però no crec que fins al punt d'anar-se'n d'un restaurant només perquè el cambrer sigui trans, saps? No ho sé, tio. Jo crec que... Jo crec que al final són tot una mica superficialitats que la gent té posada al cap i que mai acaben sent veritat. M'està quedant molt raro, això. És com que té poc ombro, potser, no? O que té molt caigut o alguna cosa, no ho sé. Dibuixar d'esquena sempre és una mica recte. A veure, que no faci por ocupar l'espai que necessiti. En fi, me'n vaig molt del tema. Bueno, tampoc és que hi hagi un tema allò superdefinit. Però bueno, això, que al final cadascú ha de fer el que vulgui sense por de fer-ho. O sigui, també entenc, en el cas dels tios trans, ho entenc més, que vulguin fer passing i que vulguin vestir-se d'una forma més masculina i tal, perquè és una forma de que els tractin en el gènere que ells prefereixen, no? Jo alguna vegada també... Bueno, no he anat mai tan camuflat com perquè la gent me vegi full masculí, però sí que moltes vegades vesteixo més en plan de pantalons i samarreta, pantalons i camisa. Um, bueno, realment ho faig més per mandra, no? Que més que per donar el peu, però no sé, en entrevistes de feina i coses així, doncs sí que he portat, jo què sé, pantaló i camisa, però així més formalet i tal, més... He agafat les peces de roba més socialment acceptables, les peces de roba més socialment acceptables per dir, bueno, me'n vaig a fer l'entrevista de feina, a veure, i tal. Um, però bueno, que de normal és com més igual. Uh, jo crec que, mira, us ensenyaré una cosa per explicar-ho per explicar tot això molt més fàcil. Unicornio gènere. Crec que m'agrada bastant, a veure. A veure si es veu bé aquí. Bueno, es veu bastant pixelat, però com que us ho explicaré jo, no importa. Vale. Per explicar-vos ordenat, perquè entengueu bé la xarra, vale? Bueno, el que us estic explicant tampoc és xarra, però... Vale. Aquí diu identitat de gènere. Dona, home, no binari. Això és bàsicament com m'identifico, vale? I està al cervell. O sigui, és una cosa que hem anat aprenent, que s'ha tornat a part de la nostra identitat en si, i que és molt irrespectuós no respectar-ho. Com he dit abans, el gènere no té una definició superconcreta del que és i el que deixa de ser, és molt personal, cadascú viu d'una manera diferent, i és molt fàcil dir que no hauríem de tenir gènere i que s'ha d'enderrocar el gènere i no sé què, que en part és cert, però no vivim encara en un punt de la societat en el que es digui que no influirà gens, no? Vull dir, vulguis o no, sempre té una mica d'influència.
I al final el que has de fer és tu relaxar-te i des d'on estiguis més còmode lluitar perquè les coses canviïn. Llavors, de gènere hi ha dona, home i no binari. Dintre de no binari hi ha molts gèneres com agènere, bigènere. Agènere vol dir que no tens gènere, bigènere vol dir que sents que ets els dos alhora. Després hi ha el gènere fluid, que de vegades se sent més aquí, de vegades més allà, de vegades més al mig. I no sé, hi ha tota una... No binari és realment com més una umbrella. Hi ha gent que no se defineix tant, que diu, bueno, doncs jo soc no binari i ja està, però després hi ha gent que sí que va a algo més específic, no? El tema de pronoms. La majoria de dones utilitzen els pronoms femenins, la majoria d'homes utilitzen els pronoms masculins, però de vegades hi ha gent que per raó o per bé doncs, li agrada utilitzar de tant en tant els de l'altre gènere, no? Per exemple, hi ha molts homes trans que són mariques i els agrada doncs, parlar en maricón, no? En plan de tu, guarra, no sé què, tu... I tot aquest tipus de, no? Es pot dir slang una mica, de dialecte callejero, no? De forma de parlar, com molt pròpia d'un col·lectiu de gent. Llavors, no binaris, en català normalment s'utilitza la i, ell, però, i en castellà és el famós ell, no? Però hi ha molta gent que te diu que els hi és igual, que li pots dir de qualsevol dels tres, o potser hi ha algun que et diu no, mira, a mi m'agraden més els masculins, a mi m'agraden més els femenins, a mi m'agrada masculí i femení però no m'agrada l'ell, a mi m'agrada l'ell però no m'agraden els altres dos, o sigui, hi ha bastant de tot. Expressió de gènere, expressió de gènere. Vale, hola, ara ja estic en directe, no? Que se m'ha apagat l'ordinador, de vegades ho fa, no sé per què, és molt punyetero. Bueno, espera, que continuem amb l'unicornio, si es vol enganxar. Vale. Vale, el que estava explicant. M'he quedat amb lo de l'expressió de gènere, això crec que us ho he explicat bastant, femenina, masculina, andrògino, no? Andrògine. És simplement la forma en què et presentes, no? Andrògin és quan una persona té una imatge així com molt a cavall entre... molt a unicornio. Perdó. Molt a cavall entre lo masculí i lo femení, o el que s'ha associat tota la vida com a tal. No sé, un exemple seria doncs, portar una faldilla, no?, d'un tall així com més neutre, i una americana. Això ho hem vist moltes vegades en gales i tal. Una altra figura molt andrògina és el David Bowie, que jugava també molt amb tot aquest rotllo, perquè ens fem una idea. I bueno, hi ha també dones, siguin trans o cis, que els agrada vestir d'una forma masculina, hi ha homes, siguin trans o cis, que els agrada vestir d'una forma femenina, i hi ha no binaris que els agrada vestir d'una forma o d'una altra, hi ha homes que són més andrògins, hi ha dones que són més andrògines, hi ha no binaris que són més andrògins. Això cadascú ho porta com ho porta, va a gustos. Llavors, atracció sexual, no? Això també, òbviament, no té res a veure amb tot l'altre. Atracción sexual hacia mujer, hacia hombre, hacia no binario, no? O sigui, tu te pots sentir atret per gent més... per dones, no? Te pots sentir atret per homes i te pots sentir atret per gent no binària. O per tots, o per cap, o per dos d'ells, no? Dos dels grups. El mateix, cadascú aquí... I, altre cop, independentment del seu gènere i de la seva expressió de gènere. Tots aquests conceptes van molt independents entre ells. Sí que és veritat que la societat té com la idea de que, per exemple, no? De que hi ha com unes caselles, no? De que si et comportes de certa manera és perquè ets tal, o si et comportes de certa altra manera és perquè ets qual, i moltes vegades això coincideix,
perquè al final som éssers socials, no? I de vegades la forma de vestir-nos o la forma d'expressar-nos o tal, en certa manera juguem amb això per comunicar, doncs jo què sé, la nostra atracció sexual o la nostra atracció romàntica. Però no té per què ser així, realment. O sigui, jo puc ser el tio més femení de la vida i sentir atracció cap a dones, per exemple. O jo puc ser... Jo, per exemple, soc bisexual, a mi m'és igual. Un home-dona que no binari. Si m'agrada la persona, m'agrada la persona. Però, bueno, que normalment va bastant independent. La gent no sol pensar me poso això perquè sóc més gay, no? Vull dir, o me poso això perquè sóc més hetero. Bueno, tristament moltes vegades passa, no? Però no... Al final, l'ideal és que la gent respongui als seus gustos. I jo, en el meu cas, doncs, m'agraden les cosetes femenines i mones i... Bueno, femenines depèn. Però sí, les coses cookies, amb formes rodonetes, amb puntilletes, amb... no sé, coses. Llavors, jo realment... Bueno, jo ja faré després el meu gràfic després perquè m'entengueu, vale? Llavors, hi ha l'atracció romàntica, que és a diferència de l'atracció sexual, perquè igual que tot l'altre no té per què anar lligat, això no té per què anar lligat. Això sí que moltes vegades va més lligat, no? Però no té per què ser així. Tu a nivell romàntic te pots sentir atret més cap a un gènere per experiències de la vida, per gustos, per lo que sigui, però a nivell sexual doncs igual tens prioritat, no? Per home, dona, no binari, per lo que sigui, per el mateix, perquè jo què sé, doncs perquè tens certes fantasies o perquè tens gustos més concrets, perquè no ho sé. Aquí, l'ho dit, intervenen 1000 factors. I és una cosa que més no es tria, tampoc. Vull dir que hi ha molta gent que diu però perquè no ets hetero, seria més fàcil. No, mira, fill, no funciona així. I llavors hi ha el sexe assignat al néixer, que a mi no m'agrada així. Jo diria sexe a seques, no? Perquè el que s'assigna al néixer és el gènere, no el sexe. Que la gent te diu doncs ets una dona, doncs ets un home, doncs... sí, bàsicament te diuen ets una dona o ets un home. Els intersexuals no els deixen triar, pobres. Per això jo diria simplement sexo, no? Que és una mica el nostre cos, directament. Si ets mascle, femella o intersexual. Llavors, la gent trans moltes vegades simplement és un remix, no? Perquè com que ens prenem hormones o ens operem i tal, doncs moltes vegades som un remix. Però hi ha molta gent trans que no. Llavors, les persones trans que no s'estan medicant ni res, doncs solen ser, per exemple, un home trans, doncs sexo hembra i identitat de género, pues mujer, hombre, no? Però del sexe no heu de parlar amb una persona trans, o sigui, si tu li dius a una persona trans però tu eres hembra, ets imbècil. O sigui, aquests tipus de qualificatius, diguem, el sexe en si s'utilitza més a nivell mèdic que altra cosa, perquè no té res a veure amb la identitat de la persona, és només el cos que tu tens i moltes vegades aquesta persona no vol ni tenir aquest cos. Llavors, això. Llavors, i intersexuals són gent que neixen amb com es diu això? Amb característiques dels dos sexes, perquè això també pot passar i passa més del que ens pensem. Jo he conegut a gent intersexual, vull dir, no és tan... No és poc freqüent, però no tant com ens pensem. Llavors, per exemple, en el meu cas, el meu gràfic seria això. Identitat de género, hombre. Expresión de género, pues estaría con entre femenina y andrógina, ¿no? Una mica. Atracción sexual hacia, yes.
atracción romántica hacia Yes i sexo... estaria a cavall perquè, com que l'ho dit, estic en testosterona i me penso parar també del pit i tot això, doncs estaria aquí a cavall. Llavors això és una merda, mujer varón, no? Seria hembra, macho, intersexual. Pues lo dicho. Aquest seria el meu gràfic. Igual, escoltant aquesta xarra us adoneu de que vosaltres també sou del col·lectiu. Nunca se sabe, nunca se sabe. I de fet em sembla que hi ha encara més merdes que es poden incloure aquí, però ara mateix ja ni se m'acudeix. Però sí, que bàsicament és que la diversitat és tan gran. Això és el que vam acabar concloent, perquè aquesta xerrada la vaig fer també en anglès. Perquè fins ara estava fent les xerrades en anglès perquè vaig pensar, calla, que així la gent de Tapes, que és on tinc més seguidors, pot connectar-se algun dia i posar-s'hi també, però bueno, entre que molts són dels Estats Units i que els horaris són diferents i que la gent d'Europa a aquesta hora està treballant, tal, bueno, doncs és més com anem a veure si algú de per aquí se connecta i ja està. És que sí, realment ho faig més per després pujar-ho a YouTube, però estaria bé que també tenia gent que entrés als directes. Oh, mira, hi ha una persona. Hello, I'm fine, thank you. What about you? If you want to tell something, I'm talking about gender and all, I'm talking in my language, but if you want to say something in English or ask something, I will answer you. Today I'm doing this in Catalan because it's where most people follows me. So yeah. But if you want to ask something about what I'm drawing or about gender or something, you can tell me, okay? I will keep talking in Catalan though. Thank you for being here. I bueno, pues això que estava dient. A mi m'han fet preguntes una mica rares al respecte, i al final la meva conclusió sempre és la mateixa, que la gent confon molt el transvestisme amb el gènere. Llavors, per això no entenen que una persona pugui ser trans i travesti alhora, no? Vull dir... m'he quedat abans a mitges amb el tema del travestisme i això. Molta gent fa servir la paraula travesti, sobretot ho he vist quan he anat a Barcelona de festa i tal, que la fa servir com es va començar a utilitzar la paraula queer, no? Que volia dir, crec que queer és com maricón, i igual que aquí moltes vegades ens ho hem apropiat i ja no ens sembla un insult, sinó una forma de parlar entre nosaltres. És típica paraula que podem dir els maricons però no poden dir els de fora. Els de fora del col·lectiu, vull dir, òbviament. Doncs amb travesti passa una mica el mateix, no? És com que és molt lleig dir-ho a una altra persona, però si s'ho diu un mateix, doncs, té una connotació fins i tot graciosa, no? Llavors sí, he vist que hi ha molts nois que simplement els agrada vestir-se d'una forma femenina, no? Seria una mica el concepte de femboy, també. En plan... doncs una mica té més a veure amb la forma de vestir, amb la forma d'expressar-se, amb tot això, que amb res més.
què passa? Que per això utilitzen quan la gent va de festa i tal i està en plan, sí, pues soc travesti i ja està, saps? O sigui, és una forma d'apropiar-se les paraules també. Però hi ha molta gent que no li fa gràcia, també perquè moltes vegades s'ha associat, no?, a un tipus de femboy lleig, no?, aquí en aquest país, no sé, al resto del món, però, bueno, és com això, no?, que és una mica falta de respeto. Llavors, eh, un s'ho pot dir un mateix, però no li pot dir un altre. Què més? Què més? No sé. Jo d'aquí després trauré TikToks i coses i penjaré a YouTube i tal, però si voleu fer preguntes concretes, seria guai que us connectéssiu al Twitch o que deixéssiu les preguntes per YouTube, perquè així podré anar-les responent. A mi una vegada me van preguntar una cosa molt estranya. Me van dir, però perquè el que m'ho va dir doncs, era una persona que, bueno, un senyor que és artista i ja doncs, és més grandet i tal, i clar, vaig notar que tampoc acabava d'entendre, no, la diferència aquesta entre ser trans i ser travesti. Llavors, ser trans és una qüestió d'identitat, ser travesti no. Travesti és, doncs m'agrada vestir-me així, punto. Que a veure, que la forma en com ens vestim, si té més a veure o menys amb la nostra identitat, doncs això ja és un tema més de debat. Òbviament té a veure, no? Vull dir, és una forma de llibertat d'expressió al final. Però no és una cosa tan profunda com el gènere o alguna així. Que el gènere pot canviar també, però no és lo més freqüent, no? Bueno, a part de per gènere fluid, no? Vull dir, és una cosa que passa de vegades, però no és tan freqüent com que canvi la forma de vestir, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, per què estava dient això? Això, la pregunta estranya que em van fer. Me van dir, però jo crec que al final tot el tema de l'avantguàrdia, no? Com dient que ser trans era un moviment vanguardista, que bueno, en certa manera es pot discutir, no? Però no és tan... No és un moviment artístic realment ser trans, sinó és el que dic, una forma d'identitat. Però bueno, me va dir això, no? Jo crec que el xulo dels moviments d'avantguarda és que et facin com més únic, no? Llavors no sé per què voleu normalitzar-ho. Llavors dic dues coses. La primera, que ser trans... Jo en el moment he de dir que no li vaig saber respondre, perquè jo quan me pregunten coses en directe, o sigui, en directe no, en persona, me poso com bastant nerviós i no sé respondre a les merdes. Llavors us dic, tema de gènere no és... ser trans no és un moviment artístic ni una forma de vestir. No és transvestisme, com ja hem dit abans. Una cosa és la forma de vestir, l'altra és com t'identifiques. I sobretot no és un moviment artístic. Sí que és veritat que en els anys 70 o això, quan va començar tot el rotllo glam, com que no se coneixia gaire encara tot el tema trans, sortien un munt d'homes que se feien dir, doncs, transvestits, no? El que estàvem parlant abans. Llavors, clar, cadascú ho expressava d'una forma diferent i jo crec que ells eren més conscients del que eren que el resto de la societat, però clar, fins i tot a ells moltes vegades els hi costava, ells, elles, ells, fins i tot els hi costava molt de diferenciar una cosa de l'altra, no? Llavors, és com que també, per exemple, el Warhol va treballar molt amb transvestits i tal, clar, no se sap si eren transvestits, si eren dones trans, etc.
Llavors, clar, la gent més gran associa, bueno, més gran que nosaltres almenys, no? Gent de generacions més grans com jo que sé, els boomers, la generació X, tal, tot el tema de transvestisme i gènere els hi costa encara més de diferenciar-ho que la gent més jove. Per què? Perquè nosaltres pues, ens hem criat també amb anime i tal, que hi havia com uns ideals més andrògins, hem vist també més coses d'altres països, hem vist més diversitat, no? És com que la gent X en amunt han vist més tot el tema de gèneres més clàssics, no? De com funciona el gènere aquí, que és un país que sempre ha tingut molta influència cristiana i al final el cristianisme no tant el cristianisme en si, sinó l'església cristiana, no? Ha fet molt de mal en el tema del gènere, en què només existeixen dos gèneres i tal i qual, jo crec que, clar, és una forma molt fàcil de tenir controlada la gent. Llavors, es nota a nivell cultural, també perquè al Mediterrani sempre hem tingut uns rasgos, no?, facials com bastant... Bueno, hi ha més de tot, però sobretot els homes tenen uns rasgos facials més durs, o la majoria, més marcats. Llavors, a nivell físic, també es veu bastant la diferència entre senyor cis i senyora cis, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, en països com per exemple Àsia, posa, que la gent és més andrògina ja de natural, no? Té uns trets facials que aquí molta gent els considera femenins i tal, és més comú que l'ideal de bellesa també sigui més femení. Llavors, per exemple, al Japó és un bon exemple. Hi ha molts homes que es vesteixen d'una forma femenina, potser no molt radical, però sí que hi ha més androgínia, no? I allà són considerats, no? Pues tios guapos, no fan tant aquesta diferenciació. Llavors jo crec que com que la nostra generació ha tingut més influència d'Àsia i de llocs amb altres cultures on els rols de gènere no estan tan marcats en aquest sentit, perquè després en altres, els japonesos, déu-n'hi-do, saps? Però en el tema de bellesa i de gustos i tot això, doncs és molt diferent. Només cal veure també tot el tema del K-pop, que van tots com molt maquillats, no? Molt arregladets, molt de colors com més vius, moltes vegades, li donen més importància a la moda, cosa que aquí és com pecat que a un senyor li agradi la moda, no? I per què estava dient jo això? Hòstia, no ho sé. La qüestió és que per respondre a la pregunta de per què el gènere no... Per què no es busca... per què busquem la normalització d'això? És perquè, bueno, primer de tot jo crec que els moviments d'avantguarda al final són una forma de donar a veure, de portar a la llum, no? Certs temes tabú o certs tipus de persones que han estat sempre excluïdes a nivell social per A o per B. O sigui, sempre hi ha persones que la societat ha volgut amagar més. I la gent queer és una d'aquestes persones. I els moviments d'avantguarda van sortir per això. No tant perquè la gent destaqui, no? Perquè la gent digui, ui, sóc únic, mira com me vesteixo. Que, en certa manera, pues, està bé, no?, interpretar-ho d'aquesta manera, i si qualsevol que ho porti com vulgui. Vull dir, voler cridar l'atenció també és una cosa completament acceptable, no? I cadascú porta la roba que li agrada i l'art i tot a la seva manera. Jo no sóc ningú per dir això no és així, això no és això. Però a mi a nivell personal el que m'agrada dels moviments d'avantguarda o alternatius i tal és que la intenció, no?, és posar a la llum que existeixen certs tipus de persones que sempre han estat allà i que s'han de respectar també, no?, que s'han de
bueno, que s'ha de deixar de posar el tabú en certes persones, perquè al final són persones i també mereixen tenir els seus drets i, i no ser assenyalats per tot el que fan, no? Eh, I si bé és veritat que moltes vegades a la gent ens agrada cridar l'atenció o que ens facin més, no? Que ens facin més cas, que pensin que som més únics, eh, el tema trans no té tant a veure amb tot això. Més aviat al contrari, no? És com que fins que no se'ns vegi amb el gènere amb el que nosaltres ens sentim identificats, realment no se'ns veurà. Jo què sé, perquè per exemple no s'entendrà aquest moviment vanguardista, per dir d'alguna manera, aquest moviment alternatiu en el que nosaltres estem posats. Sobretot si són moviments com, jo què sé, com el tema glam, que juga molt amb el tema del gènere, no? Va molt a contradir la imatge de macho alfa, no? Que la societat ens vol imposar una mica, i juga molt amb tot el tema del gènere. Llavors, clar, en certa manera és important que quedi clar el missatge, no? Una mica de la protesta aquesta contra el que està imposat en un gènere o en un altre. Llavors, no té res a veure el tema clar, si jo vull que s'entengui el missatge que jo vull donar amb el meu moviment vanguardista, amb digue-li art, digue-li moviment alternatiu, el que sigui, no? La meva forma de vestir, la meva forma d'expressar-me, la meva forma de fer art, s'ha d'entendre també tot això, no? Tota aquesta protesta estar una mica fins als ous del macho alfa, i això al final s'ha de destruir una mica també des del gènere, no? Òbviament no és l'única raó que té una persona per transicionar, seria molt absurd pensar que només és això, però és més al contrari, no? Jo sóc un tio i per algun motiu sempre m'ha agradat això, i ara vull deixar clar que no tinc per què renunciar a coses que se m'han assimilat més, que se m'han permès més quan la gent es pensava que era una dona. Jo no tinc per què renunciar a elles, quan no sou vosaltres que m'heu imposat que em comporti d'aquesta manera, doncs ara us mengeu un tio que actuï així amb patates, i ja està. Que a mi personalment la meva família no m'ho ha imposat, però sí que he tragat molta merda. O sigui, jo a nivell personal sí que, a veure, tot el tema del gènere m'ha influït més el voler-me obligar, no? A aquesta feminitat que m'adona igual conservar. Ho he vist més una mica els entorns socials, perquè mons pares, per exemple, els hi era molt igual. Mons pares són bastant al contrari, són bastant machitos, fins i tot ma mare. No en el sentit no necessàriament en el sentit de masclisme extrem, perquè no, tampoc, sinó amb coses com més petites, no? En plan de, ui, per què et vesteixes així? Has d'anar cridant l'atenció, no sé què, això no és molt cursi i tal, saps? És una mica com anticursis. Però després, per exemple, jo què sé, que vaig a la botiga de còmics, mira, aquests són còmics per home i còmics per dona. Que vaig a comprar roba, mira, això és la roba d'home i això és la roba de dona. Que vaig jo què sé, al col·le, però com és que te vesteixes així? Jo me'n recordo quan me va donar per a la meva època gòtica xunga, que portava així, bueno, anava en plan mig emo, mig gòtic, no? I mig punky, o sigui, portava una mica així una barreja d'estils i tal. I una tia me va dir, però no hauria de ser un germà que es vestís així i tu anar més pija com ell? És com no?
primer de tot, hi ha dones gòtiques que són superfemenines, i segon de tot, what? No? Vull dir, que al final el gènere està tot arreu i és impossible escapar-se d'ell. Llavors sempre te sentiràs més identificat amb una cosa, amb l'altra, o amb les dues, I, i encara que hi hagi molts estereotips i molt tal, tu al final te fas la teva pròpia visió i el teu propi... i agafes una mica el que vols de cada lloc, no? També és que hi ha... Jo això els hi vaig explicar una vegada a unes amigues. Hi ha com... Penseu una mica que realment no hi ha com només un tipus d'home i un tipus de dona. O sigui, els estereotips que tenim nosaltres muntats no és com el tio i la tia. Dintre del concepte de tio hi ha un munt d'estereotips, que si el macho, que si el pijo, que si el heavy, que si el tal, si el jo què sé, el Pepe del bar, que si que si el més casual, el més empresari, no? El més papa, el més... Hi ha molts diferents tipus de personalitats. Igual amb les dones encara es veu més, perquè com que el tema de la moda és com més important, sí que el tipus d'estètica i de personalitat es veu més reflexada en aquests... Bueno, realment deu ser més o menys, deu estar por ahí, en realitat. El que passa és que hi ha alguns estereotips que estan més visibilitzats i d'altres que menys, no? Hi ha com la dona més femenina, la dona més cursi, la dona més empoderada, no? Més, jo què sé, bueno, empoderada és més una característica, no tant... a veure com ho puc dir. La dona més gòtica, la dona més... jo què sé, digues perroflauta... hi ha molts tipus de personalitats. I fins i tot dins de, jo què sé, dins de les mateixes subcategories, no? Hi ha 50.000 categories, i això es veu molt en la moda urbana, no? Dintre de la categoria gòtica, diguem, hi ha doncs, la gòtica sexy, la gòtica més masculina, la gòtica més clàssica, la gòtica més hippie, la gòtica més, jo què sé, saps? Hi ha com un munt de tipus de gòtiques i cada gòtica ve associada a una personalitat diferent. Doncs amb la gent passa el mateix, i al final tu t'acabes creant com la teva pròpia categoria, perquè al final abans que els adjectius o que els estereotips van les persones, i la diversitat de persones és amplíssima. Llavors tu no podràs saber mai com és una persona només per la seva estètica, però sí que entenc que l'estètica és una forma moltes vegades de socialitzar, de sentir-nos còmodes amb nosaltres mateixos, d'expressar-nos, fins i tot de divertir-nos, no? Bé, la qüestió és que les aparences moltes vegades també enganyen. I en el tema del gènere, doncs, deia tot això perquè al final és una mica el mateix, no? No hi ha només un tipus d'home, un tipus de dona o un tipus de persona no binària. N'hi ha 50.000 i més que ne surten i més que... I al final hi ha personalitats per cada persona, no? Perquè al final és una mica la gràcia, no? De viure en un món tan divers, que hi ha més persones que jo què sé, que samarretes, quasi. I mira que cada persona té un munt de samarretes, però... Vale, llavors potser no era la d'això més indicada. Bueno, que hi ha molts gustos, hi ha moltes persones, hi ha moltes personalitats, hi ha moltes identitats, i al final, per molt que ho vulguem classificar, sempre hi ha molta gent que diu és que hi ha moltes etiquetes i no m'agrada que hi hagi tantes etiquetes, o que hi hagi tantes banderes, o que hi hagi tant d'esto. Al final està bé, al final les etiquetes són adjectius. Llavors, no ens han de fer por els adjectius, ens han de fer por que els adjectius valguin més que nosaltres.
És com quan ets adolescent i et dona per ser emo i llavors com que ets emo has d'actuar d'una manera, no? A tots ens ha passat aquí als millennials, hola. Eh, o a molts millennials, no tots, òbviament. Però esto, no? Que és com que quan ets adolescent, per exemple, doncs moltes vegades poses l'etiqueta per sobre tu mateix. A mi no em va passar mai en accés. Sí que tenia un pavo que flipes i sí que anava molt de... miseru. Bueno, però al final és això, per molt que tu tinguis una etiqueta, que tu te posis un nom, que tu tinguis un adjectiu, que és supercorrecte que hi hagin adjectius perquè al final són una forma d'entendre'ns, no? Els adjectius són una forma d'entendre'ns però no han de passar per davant de les persones. Llavors, amb el gènere és el mateix. Hi ha molts noms perquè al final hi ha un munt de persones. Llavors, molta gent se sent més còmoda dient-se d'una manera o d'una altra. Per exemple, en el tema de posa la bisexualitat i la pansexualitat. Per què existeixen dos noms? Ve ser el mateix, però el que va passar en cert moment és que als anys 70 els pansexuals, els bisexuals, bueno, va haver una part del col·lectiu bisexual que va dir que ells no li agradaven la gent trans, que ells eren normis i que tota aquesta merda, que dius, pa què? I llavors es va inventar el nom de bisexual perquè molta gent, almenys això m'ho van explicar, potser no és veritat, però jo suposo que sí. Ja ho contrastaré i us ho diré segur. Pues això, hi ha molta gent que va sentir se va sentir incòmoda, no? En plan de, pues jo no vull marginar els transsexuals. I sobretot, tot això sobretot són coses que passen a Amèrica. O sigui, el problema aquí és que moltes vegades volem anar d'americanos i no som americanos. Bueno, que potser passava també aquí, no ho sé. Però la qüestió és que en molts bars i tal posava bar bisexual, no s'accepta a transsexuals, que dius, sou imbècils. Però bueno, va passar, als anys 70 va passar. Llavors van inventar l'etiqueta el nom, no? L'adjectiu de pansexual, que bàsicament el que venia a dir era això, en plan, nosaltres som bisexuals però acceptem tot tipus de persones i de gèneres i tothom és benvingut. I llavors, clar, va haver un moment en què ja els bisexuals van deixar de fer això, perquè és molt absurd. I, bueno, avui en dia jo crec que encara hi ha bisexuals que ho fan. Però, clar, hi ha una part del col·lectiu que diu, pues, jo sóc bisexual i em sembla bifòbic pensar que els bisexuals no incloem a la gent trans, no? I és transfòbic pensar que si ets bisexual només t'agrada la gent cis, no? Perquè al final és una mica transfòbic pensar això. Però no em considero pansexual, o sigui, no utilitzo jo per mi el terme pansexual perquè crec que el que s'ha de fer és l'etiqueta que hi ha hagut sempre, no? Deixar d'utilitzar-la i deixar de ser burros amb la gent trans, no? En plan, de per què... o sigui, el nom bisexual hauria de significar que jo accepto tothom, no? O sigui, que a mi m'agrada tothom més enllà del seu gènere. Que a mi el que m'agraden són els dos tipus de gèneres diferents del meu. I dos tipus de gènere vol dir que... No, espera, no era així. Com era? Ah, sí, vale. No, això ho vaig llegir, que era com que bisexual ha de significar que sóc els dos tipus de sexualitat, heterosexual i homosexual. I per tant això ja inclou homes, dones i no binaris, no? En certa manera. O no, bueno, no ho sé, va, això últim ho vaig llegir per ahí. I és una mica... Pots interpretar com vulguis. Llavors era una mica el dir, vale, doncs el nom de bisexual continua utilitzant-se perquè sempre s'ha dit així i el que hem de fer és canviar
el concepte, no el nom, no? Una mica, el que hem de canviar és el, el que vol dir aquesta etiqueta i no el nom. Però, clar, els pansexuals diuen, vale, però nosaltres vam sortir per defensar aquesta gent, llavors per què ens hem de sentir obligats a dir-nos bisexuals quan el col·lectiu bisexual és el que ha marginat aquestes persones? Llavors, és una mica, interpreta-ho com vulguis, a mi a nivell personal m'adona igual, o bueno, una part del col·lectiu bisexual no és que he marginat aquesta gent. Ara em sembla que he tancat el micro. Hola, em sentiu? Bueno, espero que sí. Pues eso, i per això van sortir aquestes dues etiquetes. Llavors, al final cadascú s'identifica com se sent més còmode. Alguns se senten més còmodes amb l'etiqueta bisexual, altres se senten més còmodes amb l'etiqueta pansexual, i tot està bé. Llavors, hi ha molta gent que diu, és que hi ha tants noms i tantes coses que no sé què, i dius, no tens necessitat alguna d'aprendre-t'ho tot. Simplement, si algú et diu que és una cosa o una altra, doncs tu ho respectes, i si no saps el que és, doncs preguntes i ja està, que per algú està la persona per dir-t'ho. Llavors, és que això és tot. És que no us ha de fer por que hi hagi moltes etiquetes o molts noms o el que sigui. Aquí cadascú té dret a identificar-se i a definir-se com li doni la gana. I al final cadascú és com és i si necessita una nova etiqueta, doncs naixerà una nova etiqueta. I ja està. Vull dir, és així. Sí que és veritat que els Estats Units estan una mica locos ja. No ho sé, perquè hi ha algunes coses que, mare meva. Però bueno, que al final endavant, vull dir, tampoc no fan mal a ningú. Llavors, doncs l'ho dit, aquí cadascú que s'identifiqui com li surti del tato i mentre ens respectem els uns als altres, tot està bé. Si alguna cosa la dubteu, esteu escoltant això i sou cis i diu, és que jo dubto sobre aquest tema i clar, si el que fan és posar més etiquetes, doncs jo no m'ho prendré mai. Mira, jo tampoc m'ho prendré mai, no passa res. Si algú no ho saps, ho preguntes. Jo és el que faig i no passa res. I és correcte. I la persona estarà més feliç de que preguntis i l'entenguis, de que simplement assumeixis algo que no és. A mi em fa molta ràbia quan la gent em veu i me diu, com te dius, Miquel? Miquel, tal. Però llavors pensen, doncs serà una dona trans. Doncs no, doncs jo sóc un tio trans, no una tia trans. Llavors, clar, tothom va començar a tractar en femení i és com, no, per què no pregunteu? Si no ho sabeu, per què no pregunteu? Perquè una tia trans no us diria mai que es diu Miquel, no us diria mai el seu dead name. O sigui... no. I una persona que activament se vesteix de forma femenina i de forma socialment vista com femenina, enteneu-me, que per mi la roba no té gènere, ho trobo molt absurd posar-li gènere a la roba, és com, no sé, és molt absurd. Llavors, per què estava dient això? Ja no sé què estava dient. De totes maneres és l'hora. O sigui, hauria d'anar acabant el directe. Pues res. Pues ens veiem el pròxim dia. Ara m'he quedat una mica així intrigat del que us estava dient, perquè no sé què us estava dient. Bueno, crec que estava dient una mica en plan de que si veieu una persona que va full... Sí, crec que estava dient això. Si veieu una persona que va full vestida del que vosaltres interpreteu que és forma femenina i que parla d'ell mateix en masculí, no serà una dona trans, perquè si una dona trans té el valor de vestir-se de forma... Bueno, en general, sempre pregunteu, però en general no serà el cas, perquè una dona trans te diria el seu nom actual, no et diria el seu dead name. Una persona que ja s'ha canviat l'armari, perquè les dones trans se'l canvien l'armari, o sigui, els tios trans, doncs depèn.
sí, una mica ens el canviem, no? Però sobretot les dones trans se solen canviar l'armari sempre. Llavors, una dona que es vesteixi femenina i una dona trans que es vesteixi femenina us dirà un nom femení. Perquè si ja ha fet tot el canvi d'armari i ja es vesteix d'una forma i se sent còmode vestint-se d'aquesta forma, us dirà un nom femení, perquè és que el nom és de les primeres coses que se trien, perquè és al principi quan t'adones d'aquests trans, no? Vull dir, l'armari se va fent amb diners i paciència, però però bueno, sí, ara estic sent jo una mica d'esto. Però bueno, el cas és que si fos una dona us ho diria. I vosaltres tracteu a la gent amb els pronoms que ells mateixos parlen d'ells mateixos. I si no ho sabeu, doncs pregunteu, escolta, quins són els teus pronoms? Doncs ja us ho dirà, no us preocupeu. De tota manera, això, si penseu que és una dona trans perquè sabeu femenina, en cas que sigui una dona trans femenina, si s'ha canviat l'armari s'haurà canviat el nom. Això és el que volia dir. Molt bon Nadal a tothom. En fi, espero que us hagi servit d'algú la meva xapa, que us hagi agradat i aquí estic el dimecres que ve. L'ho dit, me connecto tots els dimecres, almenys ara a l'agost, que puc, em connecto tots els dimecres. Dimecres a les 7, vale? Qui pugui connectar-se, doncs aquí estaré. Me podeu preguntar el que vulgueu, sigui tema de gènere, sigui tema de dibuix, sigui tema de lo que sigui. Em podeu fer preguntes. I doncs ja està, o sigui, no res més a dir. Penjaré això a YouTube. Suposo que si ho esteu veient és a YouTube, així que, doncs l'ho dit, si veieu això a YouTube, que sapigueu que ho faig cada dimecres a les 7 de la tarda a Twitch. Si voleu fer preguntes les podeu deixar al comentari o preguntar-me-les en directe. Petonets, adéu.